i vosaltres ja ens seguiu, ja ens coneixeu, la majoria i així, però primerament voldria presentar els que estem aquí dalt la taula, que seria en Jordi Quintà de Figueres, en Miquel Cruanyes de Figueres, i també tenim en Quim, que el tenim aquí sentat, però és un altre integrant de Transalt. Ens falta aquí la Maria i fins falta en Rafael, que està encara donant voltes por ahí al món. Llavors, ell no ha tornat, encara estan allà, ja tornarà quan li convingui o com li vagi bé i ja està. I nosaltres, en Pasqual ens va demanar a veure si podíem venir a presentar Transalt, ens ha fet molta il·lusió, gràcies per comptar amb nosaltres. I ja sé que seguiu tota l'aventura i molts de vosaltres ja coneixeu a través de Mototurisme tot el que hem anat preparant i des del principi, realment al principi de tot, des del principi que vàrem començar amb aquesta aventura. De fet, nosaltres no ens coneixíem en absolut. Va ser arrel del viatge a la Patagònia, que vam fer amb en Pasqual i en Moncho, que amb anterioritat ens vàrem conèixer abans de fer la sortida i ells també van anar a la Patagònia i van coincidir amb una curva de la ruta austral xilena. Allà, amb una curva, van coincidir i vàrem decidir una vegada acabéssim la ruta així, tornar-nos a trobar per celebrar que tot havia anat bé i ja està, i senzillament celebrar-ho. Ens vàrem trobar a la ruta austral, tot va anar molt bé i a la tornada vàrem fer un sopar i vàrem estar parlant molt bé, ens ha anat tot molt bé, però la veritat és que jo no els coneixia massa bé amb ells. Arrel d'una trucada me varen proposar fer un viatge llarg, bastant llarg, de fet molt llarg, i ja aquell mateix dia ja em van adelantar que volien fer la volta al món. En un principi aquesta volta al món tenia que ser feta en 4 mesos, es havia proposat fer en 4 mesos, un non-stop, o sigui, des de casa donar la volta al món i tornar a casa. El que passa que en tot aquest temps es va veure que no era factible i per moltes qüestions, a veure, jo avui m'he deprimit molt quan he vist a l'Aleix i en Pol tan joves i tant d'això, tenen l'edat del meu fill, tenim tots a partir de 50 o 50 o 60 o fins i tot 60 i clar, perquè no estan joves, avui m'he deprimit molt, de veritat és que m'he deprimit molt. Total, que ni som joves ni res, però el que passa que sí que ens fa molta il·lusió anar en moto i aquesta aventura que ens vàrem proposar en bon inici ens va fer molta il·lusió. Vàrem veure que no era factible, s'ha de tocar de peus a terra, veure que no era en 4 mesos factible perquè només era pujar a la moto, gas, i això no és el que ens agradava. Total, que després de mica en mica vàrem anar tinguent més gent que es va apuntar, en Quim i la Maria, per exemple, que ells són de Figueres, i després, finalment, Rafael. Val a dir que cap de nosaltres es dedica professionalment al món de les motos, només en Jordi. En Jordi Quintà es dedica professionalment al món de les motos, però els altres no en tenim ni idea. O sigui, jo sempre dic que soc de pagès, soc de Torroella de Montgrí, soc de pagès. Jo no en tinc ni idea de moto, ni en tenia ni idea, ni en sé, no en tinc ni idea de pagès. Total, que em vaig preocupar per anar a la Patagònia i m'he preocupat ara per fer la volta al món i hem decidit a través de reunions, perquè una cosa que em va dir en Pasqual i m'agradaria repetir aquí, que jo crec que és molt important, és que el viatge comença al mateix moment que te proposes fer un viatge. No és només el fer el viatge és el final, això no és el més important. El moment que et proposes fer un viatge és el moment que realment comences a viatjar. I això m'agradaria que quedés molt clar. Un viatge no s'ha de fer, per mi, no cal que sigui la volta al món, no cal que sigui anar a Rússia, Un viatge pot ser la volta a les Gavarres, pot ser qualsevol cosa. Lo important és l'afició que li pots posar amb tot això. I com que nosaltres hi posem molta afició, ens condeix qualsevol cosa, des de sortir a fer la volta, un tom a mototurisme, qualsevol cosa ens agrada. Vull dir, el que ens agrada és gaudir d'anar amb moto, gaudir dels companys, i per aquí vàrem començar. He anat posant el vídeo de la Maria no ha pogut ser avui aquí, la Maria és àvia, és molt trempada, és una noia que ella havia tingut, que ha sortit, una Harley Davidson, és una moto més petita, llavors acostumar-se al tipus de moto que hem comprat tots per igual li va costar una mica, llavors ella va anar d'entrenament, sí, és igual qualsevol, el Miquel, sí, llavors ella s'ha estat entrenant, ha anat a Manxell Puigdemont i ell també li va estar entrenant per anar a pistes, que ha sigut realment una de les coses més dures que hem fet, passar per pistes. En Jordi us explicarà tot el que és la logística de la compra de les motos, tot el que ha sigut aduanes, tot el que ha sigut aquesta gran excursió
I jo l'únic que voldria presentar són, a part dels components, també aquest projecte el que pretenem fer és realment tota la volta al món. Nosaltres vam comprar 6 motos, totes 6 iguales per no tenir problemes, un no podia venir, clar, tothom té diferents tipus de moto, des de Harleys, Gowins, GSs, llavors el que teníem molt clar des d'un principi és que havia de ser tots la mateixa moto pel tema de recanvis, pel tema de comoditat, pel tema de tot. I vàrem decidir, ens feia molta il·lusió la Cross Tourer. La Cross Tourer va sortir una mica més tard, sinó també no era factible pel tema de l'alçada de la Cross Tourer, una cosa i l'altra, llavors va decidir per una moto que fos més còmoda per tothom, més baixeta, més petita, i es va decidir per la Transalt. I aquest ha sigut el nostre projecte, el fer el Transalt World Tour. Val a dir que sempre hem fet reunions i sempre tot el que hem fet ho hem fet en comú, mai no hi ha hagut individualitats ni gent que ha parlat més ni d'altres, vull dir, sempre tot és fruit de reunions i de trucades i de tot. I d'aquí ens n'hem sortit de tot gràcies a tot. No és ni per un, ni per l'altre, ni per l'altre. Ha sigut una força d'un conjunt que ens ha empès a aconseguir aquesta primera ruta i a aconseguir intentar fer aquesta volta al món. Que nosaltres a ningú ens paguen res. Ningú ens ha sponsoritzat, ni ningú ens ha ajudat amb diners ni res, però pràcticament ja ens ho han ofert, però no n'hem volgut per la senzilla raó que nosaltres tenim família, tenim nens, tenim moltes obligacions i no volem en cap moment que ningú ens digui no, és que heu de fer això, perquè ara toca. No, nosaltres, jo si vull abandonar, abandono, agafo avui la moto i me la torno cap a casa i aquí s'ha acabat. I no tinc que donar explicacions a ningú, ni en Jordi, ni en Miquel, ni ningú de nosaltres. Nosaltres l'únic que fem és fer això perquè ens agrada, perquè en gaudim moltíssim i perquè realment ens fa molta il·lusió, és el somni de la nostra vida fer això. Llavors és per això que hem començat a treballar. I si me'n poses la volta al món, després ja veurem els vídeos.